I de fet, tant famílies com organitzadors els agrada aquesta combinació. El germà gran que li agraden els escacs va plantejar que li feia il·lusió participar per primera vegada al Campionat de Catalunya. Vam veure que era a la ciutat de Cambrils, que era per Setmana Santa, i vam pensar que era una bona oportunitat per també conèixer la ciutat, que no la coneixíem. I aquest és el pensament que han fet moltes famílies dels 500 escaquistes que participen al Campionat d'Escacs de Catalunya per edats. Jugadors, organitzadors i familiars han ocupat 3 hotels de Cambrils des de dissabte passat. Els hotels estan quasi al 100% d'ocupació. És el resultat de l'aposta de la Costa Daurada pel turisme esportiu. Llevamos ya años estudiando, invirtiendo tiempo en diversificar y en especializarnos. Y el turismo deportivo nos ayuda a alargar la temporada i a desestacionalitzar. El que intentem és precisament fer una combinació entre el que és esport i també, diguem, el que és vida familiar i fan turisme. Jo crec que és una combinació molt agradable i que funciona molt bé. Hem vingut tota la família perquè és Setmana Santa i juguem les partides i després aprofitem per estar una mica per la zona. Els jugadors tenen entre 5 i 20 anys i és una oportunitat per als nous escaquistes que acaben d'arribar a Catalunya. Dice que tiene esperanzas de ser campeón. Como en Armenia el ajedrez se juega mucho más que aquí, mi familia ya está acostumbrada. Els escacs també han sortit dels llocs de competició i es juguen en espais oberts, com la plaça de la Vila. No hi ha competència, és jugar i passar-s'ho bé. El turisme esportiu ha portat més de 30.000 esportistes a la Costa Daurada per Setmana Santa.